Llavors es veuen les mans que poden ser la prova que sigui, que li agafen la vés. Vale, pues sí, el fondo. Vale. Aquí entraria sabors de gràcia, Jesús! Venir aquí, que ells s'aixequin, si estan aquí, així que, saps, parlem un moment, que ells s'aixequin, llavors... Vale, res. Que doni una mica... Perfecte, doncs som-hi. És perquè no pregunteu constantment, vull dir que quedi... Fem 3-4 minuts, i llavors... Sisplau, silenci, per favor, silenci. Ja anem a començar l'assaig general de lliurament dels Premis Talent. Nois, el que anem a fer ara és a girar totes les ampolles al revés. Per què? Perquè TV3 diuen que no poden sortir ni el Chivas, ni el JB, ni totes aquestes marques de tota la vida. Anem-ho a fer. No cal, mira, és que hem vist, si no preparar una cosa que sou el forat, que no quedés feo, allò, veus? Però... Jo sé que la... Connectarem, ens entrarem al fons aquell dels premis, mentre es donin. Aquesta, aquí, penso que no, perquè els altres tipus que necessiten veure seran més similars. Sí, ja l'he La propensa y no va a venir. Sabors de gràcia, començaríem amb la música, el tall aquest, vale? Quan la doctora em va dir, no, em va pintar molt contenta, que em donava l'alta, jo em vaig vestir ràpid i m'anava, espera, que has de firmar els papers. Dos primers. Si la gent s'ha fet la prova i mantenim la distància, què s'ha de fer? Tothom s'ha fet el test d'oxigen, les mans netes, guardem la distància, no ens traiem la mascareta, stop, parem.
D'acord. Ho tenim, ho tenim. Doctor Clotet, què tal? Moltes gràcies per venir. Com va? Ara us explicarem com va la gala. Tots els papers de l'auta. Els tests d'antígens, no? Els tests d'antígens que... Curat de veritat, no? I ara li deia, escolta'm, això, treballar conjuntament amb la Cambra Rossaire del Montsià. Començarà el camí i ja veurem on acabarem. I per què va pensar en l'arròs? Com canviar el plano per acabar. Sí. Hola, control. Ja